com els ajuntaments no poden avançar-se a les eleccions, passi el que passi, se li dona una eina molt important, que és la qüestió de confiança. És a dir, si el Xavier Trias presenta els pressupostos de Barcelona i es rebutgen, i uns dies després els torna a presentar, però afegeix, vinculo aquesta presentació a una qüestió de confiança, i tornen a ser rebutjats, si no hi ha una moció de censura en 30 dies, automàticament són aprovats. El problema que hi ha és que hi ha un alcalde Trias que no pren cap tipus de decisió, és incapaç d'arribar a acords, i a sobre és incapaç de prendre les decisions que li pertoquen. Per tant, si no hi ha pressupostos a Barcelona a data d'avui, és única i exclusivament per la falta de coratge de govern del propi alcalde de Barcelona.